L'Hospital de Gandia ha posat en marxa una nova tècnica d'identificació de bebès recent nascuts única a la Comunitat Valenciana. Es tracta d'un sistema que recull les mostres de sang de la mare del cordó umbilical i les guarda per assegurar la seva correlació, de manera que s'augmenta la seguretat del sistema tradicional d'agafar les empremtes dactilars de la mare i dels peus dels nadons. A més, cal destacar que no implica cap molèstia per a la mare ni per al xiquet, no caduca, i les dades es recullen en un arxiu específic, de forma que podria aprofitar per a fer un estudi d'ADN si fora necessari. A banda de la pulsera identificativa numerada, que és una numeració única, agafar una mostra de sang, que s'agafa del cordó, de la placenta, s'agafa una mostra de sang, en la qual és totalment indolor per al bebè, el bebè no patís res, i una mostra de sang del gotero de la mare, en la qual tampoc no suposa ningun dolor ni ninguna molèstia ni per a la mare ni per al fill, però se conserva en un full de paper secant, se conserva una gota de la mare de sang i una gota del nadó, en la qual nosaltres sí que podem garantir en un 100% d'eficàcia que eixe nadó ha nascut d'eixa dona. La matrona és l'encarregada de recollir les mostres i supervisar tot el procés, que es porta a terme immediatament després del part i que té una fiabilitat del 100%. A més, si tenint en compte que cada vegada naixen més fills de donacions de semen o d'òvuls, cal assegurar les dades. Si hi ha dubtes, doncs una prova de DNA es pot fer, però pensem que cada vegada més n'hi ha dones que el seu embaràs s'ha obtès mitjançant o bé donació de semen o bé donació d'òvuls d'una altra dona, en la qual genèticament aquests nadons no tenen material genètic de la mare i la identificació en aquests casos no és possible per mostra de DNA del crio. Aquest sistema sí que es permetrà que si algun dia hi ha algun problema poder identificar perfectament un nadó en la seva mare. Avui en dia és molt raro que hi hagi problemes de filiar a un, o sigui, de dir que un crio és d'esta dona o no, per la situació està dels crios que han sigut robats. Aquesta situació jo crec que avui en dia està passada, però sí que pot haver problemes inclús de búsqueda o denúncia de paternitat en un futur, i l'únic sistema que garanteix els resultats és el que estem utilitzant nosaltres, que és un mètode que porta poc de temps en el mercat, però que nosaltres hem aprofitat per a incloure-lo, i probablement en el futur més hospitals continuen en aquest sistema. L'Hospital de Gandia ha registrat un augment del 40% en els naixements entre gener i novembre de 2015, passant dels 70 de mitjana als més de 100 actuals. Un dels motius és la implantació de l'anestèsia epidural les 24 hores, un servei que només es donava abans fins les 10 de la nit. Però així no acaben les innovacions a l'hospital, perquè el centre sanitari ha incorporat una banyera de dilatació que minva el dolor previ al part i manté la temperatura de l'aigua constant, monitoritzant a la dona cada 15 minuts. Es tracta d'un mètode alternatiu a l'epidural i s'espera que beneficie a un 15% dels parts vaginals de l'hospital. Tot i així, aquest mètode no està recomanat per a les dones que han estat durant més de 12 hores amb la borsa trencada, per a les que tinguin hepatitis o siguin portadores de l'VIH, o les que tinguin febre o no tinguin l'atenció normalitzada. Això permet que la dona, quan ja es troba en unes condicions de dilatació, que està començant la seva dilatació, està en uns 4 centímetres de dilatació, pot optar per submergir-se en una banyera que està instal·lada en una de les nostres dilatacions paritori. És una banyera molt moderna que manté sempre la temperatura de l'aigua constant, i aquesta temperatura oscil·la al voltant dels 37 graus, i això fa que el dolor del període de la dilatació sigui molt menor, i en alguns casos també inclús pot accelerar una miqueta el període de dilatació. La dona no permaneix de manera constant dins l'aigua, o sigui, no és que està, si el part dura 12 hores, no està 12 hores dins l'aigua, perquè això tampoc és bo, però sí que pot estar en períodes màxims de 90 minuts submergida dins l'aigua, i en aquest període més o menys es recomana que cada 60-90 minuts la dona isca, se seque, pugui anar al bany, pugui anar a orinar si ho necessita, i pot tornar-se a posar en la banyera. També és una banyera que permet, perquè és una banyera, ja dic, molt moderna, permet també estar dissenyada per a poder fer el part dins l'aigua. Però en principi això no és el nostre objectiu. Esperem que les dones que venen a parir al nostre centre també tinguin un mètode més d'opció per al tractament no farmacològic del dolor. Tenim altres també, tenim un TENS, un estimulador transcutani, que pot ser útil per a les fases antes de la dilatació, en el prepart,
pues antes de poder utilizar la bañera, pues pot optar també per este mitjà, que nosaltres també el tenim, o per massatges, o en fi, per altre tipus de situacions que poden millorar pues el benestar de la dona, no? Cal recordar que en l'Hospital de Gandia, al voltant del 70% dels parts vaginals es fan amb epidural i del 30% restant es calcula que un 15% de les dones sol·licitarà l'ús de la banyera de dilatació.